Suïcidar-se, aquesta democràcia. És per suïcidar-se que sempre acabi així a festes de gràcia. És per suïcidar-se que sempre que pensi en festa no pensi en ja què passa. Les brases s'han apagat, el foc també és efímer com la por, l'amor com tot. Porto l'elixir així que un altre cop ho faig. No sóc un faig, no sóc un roure, no sóc res més que un humà. És per suïcidar-se que el Vox guanyi Andalusia i Ciutadans es foti cocaïna i que després et folli la policia per portar una micra. Només em perdo, així em trobo, només em perdo, sí. Així m'escolto, estic perdut, tant per dins com per fora. Estic begut, fotut, no tinc futur, sóc un ésser comú. Els comuns s'han anat a la lluna i només queda la CUP. És per suïcidar-se que l'autodeterminació sigui una fal·làcia, que les ganes de viure vinguin donades des de les rates que ens expliquen què passa i com passa. Com la mobilitat de masses té finalitats de pasta i no d'ànimes màgiques rares. És per suïcidar-se que la fàbula cristiana hagi dominat cossos, pensaments, economies i reglaments. Venent-ho als carrers, pesant-ho en una tana, aprofitant-se de la gent, dels calés que generem amb esperança. I ja no parlem dels assassinats per raça, la meva ment segueix calenta. S'alimenta de les espurnes del subconscient. No sé si segueixo la corrent, tot i que el present freqüentment sigui dominat per aquests agents que ens exprimeixen de forma hipòcrita ja fa una barbaritat de temps. Estem dempeus, estem secs. És per suïcidar-se que no hi hagi cartró a casa. És per suïcidar-se que guanyi el Madrid contra el Barça. És per suïcidar-se que la teva parella et deixi per un altre en aquella plaça. És per suïcidar-se que l'autoritat t'humilla amb ràbia al mig de l'aula. És per suïcidar-se que tinguem 30 dies per ser lliures a les anomenades vacances. És per suïcidar-se que de cop es trenqui l'iPhone i la seva preciosa pantalla. És per suïcidar-se que no parem de fotre'n ratlles. És per suïcidar-se que no hi hagi defensa per la penya i milers de nazis, jutges, empresaris, militars, policies, polítics per la pàtria. És per suïcidar-se la indústria de farmàcia que juga amb vides humanes per omplir butxaques i crear més gàbies. És per suïcidar-se que la realitat sigui dominada, subjugada, castigada per 4 famílies oligarques. És per suïcidar-se que el mínim moviment fora del límit et tirin pel precipici o t'obliguin a mirar i comportar-te des de la visió dels seus iris. No cridis, hi ha crisis. No cridis, hi ha crisis.